Se'n pot anar amb la seva dona. Té lliure la resta del dia. Qui s'ha mort? No s'ha mort ningú. La mamà ha vingut a veure'm. És molt important que surti la candidatura dels quatre presidents a les eleccions a Corts d'avui. Has de venir a votar. L'enemic és el cacic, no l'amo. Es tracta de la sort del país. Ah, quin país? Quin? Aquest, del qual mengem tots. El de todos. Sí, el de tots. Executiu, escolteu! Escolteu tots! Els que vulgueu anar a votar, teniu el dia lliure. Cobrant tot el jornal. I vostè ens aconsellarà per qui hem de votar, oi? No, podeu votar pel candidat que vulgueu. Però cal que tingueu en compte que en aquests moments el més important de tot és guanyar els cacics, els veritables enemics de tots plegats, aquesta colla de l'ungla que ens administra. No! No és un problema de mala administració, ni de govern, com diuen ells! El que no funciona és el sistema burgès capitalista. Votar és col·laborar amb el sistema que ens explota! No estic d'acord. Si no votem, els partits del govern, que són els que remenen les cireres, tornaran a guanyar i es fotran a tots, pijo! Jo vaig a votar, però ho faré per un candidat nou que vaig sentir parlar diumenge. Hermanados en nuestra irrenunciable devoción a Nuestra Señora, Virgen y Mártir de la clase trabajadora. Nuestra Señora de las 8 horas. 8 horas para el trabajo. 8 horas para el descanso. 8 horas para la instrucción y 24 horas para que gocéis, hermanos míos, esclavos de las mentiras sociales.